Senyors, un breu pare nostre, sisplau. Un breu pare nostre. Segons el meu punt de vista, amics meus, aquell qui va inventar la repetició de la Primera Guerra, que va ser la segona, va ser per petar-ho tot i matar-ho i deixar-ho una mica lligat. A la primera es va intentar The League of Nations i no va funcionar del tot, i no es va entendre. Va caldre una segona que sembla ser que va ser menys soferta del que sembla ser que va ser menys soferta. Sembla ser. La figura d'un jueu que en pròpia pell, al veure el que havia fet literàriament un jueu afincat als Estats Units, es volia morir cada dia. Bueno, això va ser un holocausto de la imaginación, George Stephen Kaufman. Kaufman vol dir sabater, vol dir home de bé, vol dir. Va ser amic de Gershwin, li agradaven els musicals, li agradava la música maca, el ragtime. I diu, Gershwin, doncs patem una sàtira sobre el govern americà. Va, fem-la! Una sàtira que s'inventava que el govern americà, per anar bé, es basava en que tot era amor, tot era flors i violes. Quina no va ser la sorpresa de George S. Kaufman, Steven, quan va veure que el seu Of the Icing va rebre el Premi Pulitzer de l'any 29. Oh! Tu ens salvaràs de la gran depressió del gran crack! Crash! Es va quedar així. I no només això, sinó que li van demanar una seqüela, l'Aeromith Cake, deixa els que mengin pastís! I Gershwin va fer-la. El musical existeix. Està a Sony, a Emmy, en algun lloc, dirigit per Michael Tilson Thomas, Orchestra of St. Luke's, americana. La tinc. A l'any 89-93 es venia Of the Icing, i si trobaves la bona, era un doble CD amb l'Aeromith Cake. A l'Aeromith Cake hi havia un personatge molt estrany que seia Kruger. Entens? Pesadilla en el Street seia Kruger. Jo no sé l'etimologia de Kruger. El vam tenir, El van tenir a Alemanya, Kruger. Se li va demanar que ho patés i que ho dissenyés a un jueu. I quan te n'adones que el mateix senyor Kruger de la realitat és una invenció de Gershwin i Aigües Vives de Stephen Kaufman Kruger de la literatura, els intel·lectuals hi són perquè se'ns utilitzi, i hi són per això. I quan realment l'Estat ens crida, hiperactivitat total. Hem de fer entendre bé el missatge perquè ningú prengui mal. I cuidado! I posaré mitja ungleta del peu al foc, i sobre la Bíblia del Moby Dick, quasi, que l'Holocaust no va ser tanta cosa, Però no em puc pronunciar, no tinc proves. Però penseu en el fet que la informació dels crims d'estat pertany a l'estat i no a les víctimes. La tenen, aquesta informació, els jueus? Poden dir que han estat als arxius del Gestapo? Cuidado. Quan l'any 1993 finalment va morir el senyor Kaufman, als 87 anys de vida, sabeu què va dir? Va prendre's una amanida, un got de llet, descremada. Va jeure, va dir, faré una becaina. I mentre s'adormia va dir, ja no tinc més por. Gràcies, Kaufman. Un tio increïble. Aigües vives del passat.